vostès dur a terme perquè no sigui d'aquesta manera? Doncs miri, en les darreres setmanes hem tingut diverses concentracions abans de la Mesa General de Funció Pública, que és no on es negocien aquestes retallades, sinó on s'imposen i es comuniquen. I, bueno, diversos sindicalistes hem hagut de tallar diverses vegades la via laietana. Què podem fer? Evidentment, cridar la mobilització a tot el col·lectiu de Mossos d'Esquadra. Nosaltres tenim una campanya d'accions sindicals que anirà sortint amb el temps i sobretot fer la denúncia pública de les condicions tan lamentables a les quals ens veiem obligats a prestar servei. Sobretot això. I transmetre a la ciutadania que hi ha d'altres mesures que es podien aplicar. Miri, nosaltres a la Mesa General de Funció Pública ho vam dir molt clar. Aquí s'estan aplicant unes detallades sobre serveis a la ciutadania molt sensibles. Sembla que s'ha acabat amb la sanitat pública, s'ha acabat amb l'educació i ara sembla que hi ha una ofensiva ideològica per acabar també amb la seguretat pública. Nosaltres hem dit que només amb una mesura tan absolutament senzilla proposada pel CEPUGT, per l'UGT de Catalunya, com és fer una limitació del que cobren diversos alts càrrecs de l'administració, el que nosaltres denominem l'administració VIP, no faria falta fer aquestes retallades que ens afecten a nosaltres, perquè nosaltres li recordo que ens han retallat fins a un 30% del nostre salari en menys de 3 anys, però tampoc s'hauria de retallar el servei que nosaltres estem donant a la ciutadania. Una mesura tan senzilla com posar un topall màxim de 5.000 euros perquè aquests que nosaltres denominem l'administració VIP no cobri un salari més alt d'aquesta suma, amb la qual, per cert, jo penso que es pot tirar bastant dignament endavant una família. Els Mossos ho fem amb una quantitat bastant menor. Finalment, a l'administració catalana hi ha més alts càrrecs que no pas gent treballant al carrer? De vegades sembla que en quant als càrrecs és una administració força sobredimensionada. Jo, si vostè vol, en algun moment podem fer un monogràfic al respecte i li puc dar dades que segurament ens sorprendrien a tots. Jo li puc dir que només amb aquesta limitació, insisteixo, un topall d'un màxim de 5.000 euros penso que és una cosa força raonable, segurament aquestes retallades de les que estem parlant, i amb 4 retallades en temes protocol·laris i d'aquest tipus, segurament no farien falta. A més que darrere hi hagi una altra intenció, com li deia, que és instaurar un model de seguretat pública que no tindrà res a veure amb el que fins ara estàvem disfrutant. Algun dia haurem de fer aquest monogràfic. Parlàvem de les mesures de pressió que vostès utilitzen, deia que han hagut de tallar la via laietana, que faran un calendari de diverses mesures per lluitar contra les retallades en el servei públic i les retallades també en els seus propis sous. Va haver una mesura de pressió que va ser força criticada, que va ser la de que els Mossos d'Esquadra utilitzessin el castellà. Per què aquesta mesura de pressió? Doncs miri, va ser un moment en el qual hi havia força divisió dins del col·lectiu de Mossos d'Esquadra. No era una mesura nova, això ho hem explicat ja diverses vegades. Era una mesura que històricament s'havia fet servir pel cos de Mossos d'Esquadra, tenia molta pressió, sobretot per part d'altres sindicats, per fer-la servir, i únicament es va prendre l'acord que durant un dia els diversos portaveus de tots els sindicats, tots vam estar d'acord, faríem simbòlicament declaracions en castellà. Vam veure que això podia provocar certa tensió entre els propis companys, perquè hi havia gent que estava a favor, gent en contra, i sobretot ara és un moment en el qual el col·lectiu ha d'estar força cohesionat. No li volem donar més importància i li asseguro que no tenia cap tipus de derivada política, ni molt menys. Com valoren l'entrada del nou conseller d'Interior, el senyor Ramon Espadaler? El senyor Espadaler suposo que necessita un període d'aterratge, però jo penso que ja està aquí. I ha de començar a fer de conseller d'Interior. No ho està fent? Nosaltres pensem que s'ha de ficar una mica més amb el tema. Evidentment, som conscients que hi ha un període de transició. La maquinària del Departament d'Interior, de la Conselleria, segurament és una nau difícil de pilotar, ja està aquí, i sobretot el que nosaltres trobem a faltar és que se li transmet, en reiterades ocasions, que les relacions laborals del cos de Mossos d'Esquadra, sobretot amb el nostre sindicat, que és el majoritari en aquest moment, estan tocades. Aquí s'ha de començar una mica a treballar les relacions laborals perquè la situació dins del cos és dolenta. És dolenta i no només per aquestes retallades que afecten els nostres drets laborals, sinó també per aquesta frustració que genera el no poder oferir a la ciutadania un servei que entri dintre dels paràmetres normals. Estan desmotivats?
Correcte, hi ha una certa desmotivació. Això no vol dir que la gent estigui fent d'excessió de les seves funcions. Jo penso que si a dia d'avui encara s'aguanta la seguretat al nostre país és per aquest sobreesforç que diàriament fan els homes i les dones que composen el cos de Mossos d'Esquadra. Però no s'ha d'abusar d'això. Tot tindrà un punt d'inflexió i jo penso que ja és moment de seure i començar a parlar de les nostres demandes laborals, que en el cas del Sapuget són molt clares. Són molt clars. Aquí s'ha de començar a parlar ja de temes organitzatius, que és el que sempre, si més no de viva veu, ha dit el govern que estava disposat a entrar, però a banda d'aquestes manifestacions s'ha d'entrar al detall. S'ha d'entrar al detall i això s'ha de traduir en fets. S'ha de traduir en fets, perquè si no la situació podria arribar en algun moment a ser força delicada. A més de demanar-li al conseller Espadaler que comenci a aterrar i que comenci a parlar d'aquestes relacions laborals, pel que fa al model de seguretat que ha de tenir Catalunya, és el correcte el que té actualment o s'hauria de fer també un viratge? Mira, nosaltres pensem que el model de seguretat a Catalunya està sempre en una perpètua indefinició. Jo crec que cada cop que hi ha un canvi de govern o que hi ha un nou responsable de conselleria, segurament... És com el model educatiu, no? Sí, malauradament. Arriba al nou despatx, obre un calaix i es troba allà una llei que tothom vol impulsar i finalment no es tira endavant. No sé a dia d'avui què dir-li respecte de quin seria el model ideal. El que sí tinc clar és que s'ha de fer, evidentment, amb el debat polític i social que sigui convenient, però sobretot ha de comptar amb la representació dels treballadors del cos de Mossos d'Esquadra, que en aquest cas som nosaltres, els sindicats, i concretament com a sindicat de referència al Sapuget. A partir d'aquí nosaltres podem transmetre les necessitats operatives i esperem que si arriba aquest procés que se'ns escolti. Senyor Valentín Anadón, en els darrers minuts de l'entrevista, preguntant també els nostres col·laboradors, comença preguntant Núria Ribó. Senyor Nadón, ha començat parlant del cas que ens porta i que ja portem 24 hores parlant del cas Sánchez Camacho i avui amb el director general dels Mossos, senyor Prat. Realment un cas que es veu els enfrontaments possibles que hi ha no només amb els polítics i amb el cos de Mossos, sinó també entre les diferents policies. Però escoltant-li l'entrevista, a mi realment el que em preocupa és saber la situació de vostès, parlar d'una policia preventiva que està al 20% i el 80% van a toc de pito quan passa alguna cosa d'alguna manera, de que està donant, diguéssim, unes possibilitats respecte dels sous d'aquests alts càrrecs VIP que arribessin a un topall de 5.000. Parla també dels retalls que tenen respecte dels cotxes, de sortir, o sigui, totes les eines que vostès tenen a mà estan sent retallades. Parla també del nou conseller que d'alguna manera, tot i que ha estat molt suau, es tradueix que està molt poc posat en la situació. És a dir, en una situació greu, a dintre del cos, per fer front a la seguretat del país, més divergències polítiques i entre policies, encara que vulguin dir que tots treballen a una, perquè el fet de que descobreixin que està la Policia Nacional fent guàrdia amb el col·legi del fill de la senyora Sánchez Camacho vol dir que no hi ha coordinació i vol dir que s'estan doblant aquí les feines d'uns i altres. La veritat és que deixa, diguéssim, els cossos i la situació del govern i la resposta del nou conseller molt fluixa. A mi em dóna la impressió que la forma que ha parlat d'ell és que amb tots aquests problemes no tenen resposta. Sí, una mica li torno a insistir, com li deia la senyora Polo, que aquí ja s'ha de posar fil a l'agulla. Les coses que estan passant són extraordinàriament greus i nosaltres trobem a faltar una certa fermesa en quant al moment de prendre decisions polítiques. També suposo que el dia a dia supera una mica tothom, però miri, a títol d'exemple, avui hem tingut coneixement d'una instrucció operativa que diu que, com ja sabeu, la situació pressupostària és crítica, per indicacions de, no diré la persona, no es pot portar a reparar o passar revisions i o ITV ni neteges de vehicles fins a nova ordre. Crec que amb això li estic dient tot de com està l'actual situació. El senyor Puig els feia més cas perquè això no és una qüestió d'unes setmanes, vull dir que això ja és un problema de fons que ve de temps, m'imagino. Amb el senyor Puig també van tenir nosaltres les nostres picabaralles. Sí que és cert que va fer una defensa institucional del cos que pensem que era l'adequada, la correcta, la que s'hauria d'esperar de qualsevol conseller d'Interior, però també és cert que les relacions laborals ja en la seva època estaven força tocades i nosaltres volem transmetre un missatge molt senzill, i és que si no s'arreglen d'alguna manera les relacions laborals dins del cos de Mossos d'Esquadra, el cos de Mossos d'Esquadra serà ingovernable.
ingovernable perquè no tindrem els mínims per poder fer front a les tasques que tenim legalment encomanades. I això és un problema que cada cop és més important. I de vegades un té la impressió, certa impressió, de que determinades notícies o determinats debats, de vegades una mica artificials, poden operar com una certa cortina de fum respecte d'aquesta situació que s'està d'alguna manera amagant a la ciutadania del país. Insisteixo sense voler fer cap tipus d'alarmisme innecessari, però s'ha de dir.